Repeteix, però amb un format totalment diferent. L'any passat estàvem a la zona de professionals i aquest any estem al clúster d'inversors. Per tant, anem amb la idea clara de presentar a possibles inversors o persones que els pot interessar buscar un lloc on establir-se o invertir, presentar tot allò que pot oferir Vilanova i la comarca. Mira, com a ciutat presentem a Neàpolis, com a espai de les tecnologies, un lloc adequat per establir-s'hi empreses d'alt valor afegit, tecnològiques. Aquesta inversió, aquesta possibilitat, va molt lligada amb una altra que presentem, que és l'UPC. Es presenta també l'UPC dintre de tot això que en diem Vilanova Ciutat Campus del Coneixement. Un altre és l'Eixample Nord. És el lloc on es desenvoluparà la nostra ciutat els propers anys urbanísticament, però que també tindrà una gran part d'espais destinats a la indústria, al comerç, i per tant també presentem aquest futur urbanístic de la ciutat. Sabeu que parlem molt de Vilanova Ciutat Portuària, i per tant volem també destacar aquest avantatge competitiva que té Vilanova com a ciutat portuària. I la cinquena proposta que fem són les naus industrials de la PIFSA. Sabeu que tenim bastantes naus disponibles i també un cop més les anem a oferir a possibles inversors. Bàsicament inversors que portin activitat, és a dir, no estem buscant l'inversor que fa una inversió especulativa, sinó l'inversor que realment busca establir i crear ocupació a la nostra ciutat. En aquests moments el principal objectiu és buscar inversors que puguin portar activitat econòmica a empreses a la ciutat. Bàsicament les comunicacions. Vilanova, la comarca del Garraf, està molt ben comunicada, tant amb el centre de Catalunya com amb Tarragona i Barcelona, i crec que som bastant diferents, tenim elements que ens diferencien respecte a altres ciutats que també tenen port i universitat, que és la situació logísticament, és a dir, estem molt ben situats. És un lloc on, a part de poder-hi treballar, el que sempre diem, Vilanova és tecnològicament mediterrània. És una ciutat on creiem que les empreses poden trobar tots els elements que fan que es puguin desenvolupar de manera adequada, però que, a més, s'hi pot viure molt bé. I això creiem que és una combinació que per molts inversors, sobretot estrangers, pot ser molt interessant. Bàsicament el primer que fem és presentar-ho, però com sabeu l'any passat ja les ordenances tenien avantatges per establiment de noves empreses, i ara que estem treballant les ordenances també ho treballarem. Però sobretot el que volem ser és una ciutat que sigui amable per inversors, una ciutat que facilita els tràmits dels empresaris. Per això esperem que ben aviat ja per fi tinguem preparada aquesta oficina d'atenció integral a l'inversor, que s'ha allargat més del que voldríem, la seva obertura, bàsicament perquè la volem obrir amb poca despesa econòmica, és a dir, en altres èpoques ho hauríem fet ràpidament, però ara estem buscant la manera que això no sigui cap cost afegit. Per tant, a part de tot l'avantatge, tot allò que la ciutat ofereix, com a ajuntament, més que avantatges econòmics, el que farem serà oferir avantatges d'ajuntament amic dels inversors, ajuntament facilitador, un ajuntament que posa les coses fàcils. A veure, penseu que la prioritat en aquests moments absoluta és la generació d'ocupació. I per tant les ordenances aniran molt enfocades cap aquí, però penseu també que també tenim la necessitat de tenir recursos per poder atendre les necessitats que cada cop més es produeixen a la ciutat. Tenim molta gent amb situacions molt complicades que des de l'Ajuntament hem de poder donar uns serveis mínims bàsics a aquests ciutadans. Per tant, tampoc podem permetre'ns masses alegries en quant a ajustar o rebaixar impostos. I tindrem que buscar aquest equilibri. L'equilibri entre tenir prou recursos per poder atendre necessitats i disposar de recursos també per afavorir a base de subvencions o inversions específiques la creació d'ocupació.